Barcelona és ràdio. El 7 de febrer del 91, de Trist Record, en fi, l'experiència segurament més desagradable i més ruïnosa dels meus treballs en discoteques és aquell risc que s'ha de córrer, allò que diuen en castellà gajes de l'oficio. Bé, resulta que m'encarrego de la posada en marxa, de la inauguració, del suposat canvi d'imatge d'una discoteca anomenada HJ a la carretera General 152, a Montcada i Reixac. Una discoteca que havien enfonsat ells mateixos, els responsables que no tenien ni idea de com es fan aquest tipus de coses. En aquests casos, a vegades, recorren a la ràdio esperant un miracle. Els hi vaig muntar una campanya de llançament espectacular. Va fer molt, molt, molt soroll. Una campanya del que, evidentment, no vam cobrar ni un duro. I un show d'inauguració multitudinari del que no van pagar ni la meitat del que es havia pactat. Però aquella nit es va demostrar que es va omplir la discoteca gràcies a la nostra audiència. Gent que no va tornar mai més a aquell antro, que ple de deutes va tancar al poc temps perquè no hi anava ningú. El 7 de febrer del 91, els meus companys de programa, en Roc Piranya i la Mònica Dego, em van ajudar d'una forma especial a presentar el show perquè jo, a més, anava coix, havia trencat un peu pocs dies abans i encara no sé com. Bona nit, Catalunya! En directe, des de Montcada i Reixac, els Malla Musicals Cadena Nova presenten la festa d'inauguració d'Àrea del Vallès. Endavant, Albert Malla! Bona nit, família! Ei, com esteu? Gràcies per acompanyar-nos en aquesta aventura, també, en aquesta nit de divendres 7 o ja 8 de febrer. I, sobretot, salutacions a la gent que ens està escoltant arreu de Catalunya en directe a través de les 10 emissores de la Cadena Nova. Vull demanar el primer aplaudiment de la nit per als companys que cada tarda de 6 a 8 i a través de les emissores de la Cadena Nova fan possible els Malla Musicals, una història que fa 9 anys que dura en ràdio. Mònica Dego, Roc Piranya, quina canya! Ells estan amb mi per ajudar-me aquesta nit, com sempre ho fan, com cada tarda de 6 a 8. Però també, quan a la ràdio treballem, és una tasca d'equip, i quan ho fem amb saraus com aquests, amb discoteques, encara necessitem més equip. I és important valorar la feina, per exemple, dels disc jockeys, que, com heu pogut comprovar, tenen una marxa increïble, fan unes barreges improvisades que són autènticament impressionants. Un altre aplaudiment per la gent disc jockeys d'Àrea del Vallès a partir d'avui, el Marcos i el Juan, que s'ho han muntat amb els seus nyigo-nyigo-nyigo-nyigo-nyigo, que ens han fet vibrar aquesta nit. Una nit que espero que estigui plena d'aplaudiments, perquè és el millor aliment per l'artista, per això el Piranya ha estat en prim. En fi, per la gent que està aquí a l'escenari, això és el més important. Per part meva, per part del meu equip, que estimo moltíssim i que sempre em recolza, hem de dir que això és molt complicat, sonoritzar tot això. Hi ha molta història aquesta nit, hi ha un gran festival, però de tot això s'encarrega, com a director del Cotarro del Son Directe, un gran professional des de fa moltíssims anys, un veterà del món dels jingles, de la publicitat, grava discos i avui és el responsable del so, que és José Francisco Pérez Burgos. Un aplaudiment per ell, per el seu ajudant Manuel Marqués i per el meu tècnic preferit, el que cada tarda m'aguanta, que és en Ramon Juncosa, que està per aquí. Tots els de la cabina, fort aplaudiment! Podeu parlar vosaltres, si ho desitgeu. Bona nit! Ei, tenim el micro obert. Bona nit a totes les germanetes, que em veig que n'hi ha moltes i de guapes. Un petonarro a totes! Per la meva part, estic molt contenta que hàgiu vingut. Veig que no em falta ningú dels meus amants. Esteu aquí tots, us estimo molt. Perdó. Em passen una nota... Ostres, que fort. Bé, jo us vull dir que uns quants privilegiats esteu aquí, però hi ha moltíssims més que ens escolten a través de la ràdio, que no es poden fer una idea del que està passant aquí perquè no us escolten per antena, em diuen. Aquest fort aplaudiment pels oients de la Cadena Nova, que s'escolti el que està passant aquí a Àrea del Vallès. Molt bé, tios, de conya. Hi ha molts vips, hi ha molts famosos que s'han apuntat a la història d'aquesta nit i em diuen que està trucant directament des de Telecinco, des de Madrid, vol apuntar-se a la inauguració d'Àrea del Vallès, Jesús Puente. Buenas noches, Jesús. Hola, buenas noches. ¿Cómo van las exprimidoras? Soy Jesús Puente, os saludo desde Madrid con el deseo de que lo paséis estupendamente en la inauguración de esta super discoteca Área del Vallés.
Bueno, os lo pasáis bien, pero con moderación. Porque si os lo pasáis demasiado bien, igual salen algunas parejitas y todo que vengan a su media naranja. Bueno, con mis mejores deseos para Área del Vallés. Buenas noches. Adelante, Albert Maya. Gracias, Jesús Puente. Un aplauso para ti desde Montcada y Reixac, desde Cataluña, para la gente de Madrid, para Jesús Puente. Para, y espero que mucha gente encuentre su media naranja o su medio limón, aunque sea amargo, esta noche aquí. Feu l'amor i no la guerra, que això ja ens ho van ensenyar als anys 60. Bé, la primera actuació, us vull dir una cosa, us pot agradar o no us pot agradar, però les actuacions que escoltareu aquesta nit aquí seran diferents a les convencionals. La primera actuació diferent, especialment per a vosaltres, en exclusiva, la porta un grup del Maresme, que té molta canya, que té molt de marro, que han vingut amb molta il·lusió, que són els primers. Penseu que en un festival d'aquest tipus ningú vol ser el primer i ningú vol ser l'últim, tots volen estar al mig i això és impossible, però ells han estat tan valents de ser els primers de venir aquí i es mereixen un aplaudiment molt fort. Amb tots vosaltres i amb tota la seva canya, Destranquis! Anem a fer una primera peça que es diu Ara i Encara. Al fi de festa d'aquesta inauguració d'Àrea del Vallès el va protagonitzar el bon amic Barragán, que em va fer un gran favor. Però abans d'ell van sortir a saludar-nos el disjòquei Raül Orellana, també els disjòqueis de Màquina Total, va venir en Josep Maria Castells, els Sang Traït, el nostre col·laborador del programa Víctor Milveus, els 080, Alejandro Abad, que va venir amb els músics, amb els quals no va poder tocar gaire perquè una de les ineptituds dels responsables de la sala era no saber com subministrar corrent a l'escenari en aquell moment donat, i també els Tancat per Defunció. Si pogués dir-te tot el que penso, si pogués tenir-te al meu davant, vull escriure't, però les paraules no vindran, recordant els teus ulls plorant, les idees se me'n van. Si pogués dir-te totes les coses que ara m'atormenten dins el pensament, si poguessis trobar-me tornar enrere en el temps, aturar el tren que deixava aquella estació. Avui l'estiu s'ha acabat i fa només uns dies que vas marxar, i sento encara la sang. Esperançats, però per desterrar, ara sí.
Ah, i mentre, periòdicament, continuàvem i sempre amb èxit amb els partis a Trocadero. History. Wow! La cadena nova et convida a un party revival per recuperar il·lusions o per descobrir l'ambient dels entranyables guateques. Tinguis l'edat que tinguis, no et perdis la festa. Pot ser una nit irrepetible. Divendres 29 a la boat més veterana. Trocadero. Només sonaran els èxits més històrics, només pels oients de Cadena Nova. Party Revival privat mitjançant les invitacions que ja pots recollir a Diagonal 297. Els amics de fora de Barcelona ciutat podran accedir amb el carnet d'identitat. Recorda, Party Revival amb la nova a Trocadero. Divendres 29 des de les 11 de la nit. Seria una llàstima que no vinguessis. Je les vends sur le coin. Oui, mais il n'a pas moins de chimie. Pourquoi on a tout capé ta fiancée? Everybody's free to feel good. Everybody's free to feel good. Everybody's free. Va ser el 7 de març d'aquest 92 quan per primer cop muntàvem un show a la recentment inaugurada Music Palace, en aquest cas a Manresa, i dirigida per el nostre bon amic i antic col·laborador dels Malla Musicals, en Mario Cuevas. Ell va anomenar aquell show com la nit del rock català, i és que van venir a saludar-nos els Pets, el Sau, els Mítels, habituals taloners dels Pets, i l'excusa era la presentació oficial per primer cop en concert d'uns nanos de Sabadell molt trempats, molt macos, amb un estil prou personal i que van sonar de conya en viu. Eren els Bluesac. Cadena Nova des de Manresa, el 92.7, i des de Barcelona, el 100.0 de l'FM. Ha vingut gent de tot arreu, de totes les comarques que estan avui aquí amb nosaltres. Gràcies per escoltar-nos tot el dia i especialment a l'hora dels Malla Musicals, que és un programa amb molta història, que fa 9 anys que fem i que ens dona aquesta oportunitat fantàstica, com la nostra ràdio, de trobar-nos amb bons amics i de saludar-vos personalment en aquestes festes, en aquestes ocasions. Però Music Palace no para de fer festes, no para d'organitzar històries, i precisament està aquí amb nosaltres avui un dels companys, bé, és el discotequero oficial de la casa, és el tio que sempre us presenta els discos de la Dance Music International que encara no han sortit al nostre país, els discos d'importació, és el més marxós de la casa, i ell, entre d'altres coses, us vol anunciar què passarà al Music Palace en els pròxims dies. És la primera vegada que està aquí i m'agradaria que s'emportés un record molt maco del vostre aplaudiment. És el meu amic i company Roc Piranya! Germanets i germanetes, jo en aquests moments, potser heu vingut cap aquí escoltant la ràdio, estava sortint jo. Quan marxeu d'aquí, em podeu continuar escoltant fins a les 6 del matí. Estic al 100.0 de la FM i pel 92.7 aquí a Manresa. Avui he deixat el programa gravat perquè volia estar aquí, al Cor de Catalunya, a Manresa i a Music Palace. Us estimo, nenes. Us anuncio una altra història. Rocky, per què no ens dius allò del que t'acompanya i mai t'enganya i pierdo el fly i tot allò? Va, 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 Rocky. Va. Ui, que som molt vergonyosos. En Rocky Piranya, que t'acompanya i mai t'enganya, us anuncia que demà aquí en aquesta sala estarà Daisy D, una de les guapes, guapes. Una mica de... Ei, anem-hi, no? I a part de les festes guapes de Music Palace, demà Daisy D i molt aviat un altre grup que a vosaltres us agrada molt, els Atahualpa. Escoltem una mica d'Atahualpa. Amb Terraguant. Bé, en aquests moments manquen 10 minuts per les 3 de la matinada en directe des del Music Palace Manresa per les 10 emissores arreu de Catalunya de la cadena nova fantàstica, la gran nit del rock català. Una gran nit amb en Roc i Piranya i també amb la nostra productora i locutora favorita que ha vingut aquesta nit a fer-vos costat, la Cristina Serra. Un aplaudiment per la Cristina.
Abans hem comentat que els Mítels han estat taloners dels Pets durant tot aquest any passat, durant la temporada de gira, i per mi, jo recordo encara el Qui s'ha llufat, aquell primer single dels Pets, era l'estiu del 89, i molta gent, moltes emissores deien, però què és això dels Pets? Jo no ho poso, això dels Pets. Bé, nosaltres, des dels Malla Musical, sempre vam apostar per ells, i ara són uns autèntics triomfadors arreu de Catalunya i altres comarques també, i altres comunitats. I jo estic molt content que aquesta nit ens acompanyin i que vinguin a efecte de presència i a saludar-vos personalment. Amb tots vosaltres, els Pets! Ara no és que per tu tot s'ha acabat, però vols que seguim sent amics. Que perdoni tot el mal que m'has fet, però la vida és així. No t'has lluit gaire, si vols que et digui la veritat. No tan sols ets un covard, sinó també poc original. Ara et veig passant carrer avall, sapeu que estàs molt satisfet. Els Pets i les Jufes, aquesta nit el Rock Català amb nosaltres, el Músic Pales Manresa. Cristina. A veure, sou fans dels Pets, sí o no? Doncs molt bé, a mi m'han dit que el dia 23 d'abril és possible, el dia de Sant Jordi, que surti el nou LP dels Pets. Nosaltres volem saber si és veritat o no. Sí o no? No. Doncs bé, digue'ns quan. Sortirà el dia 1 d'abril. El dia 1 d'abril podeu comprar el nou disc dels Pets. Rocky. Anabel, carinyo, vine cap aquí. Déu-n'hi-do, no? Anabel, on te'n vas per la nit? Una marxa, per Tarragona i per Constantí, que és el poble més collonot. Allà et puc trobar. Tarragona encara us esborrona? I tant, i tant. I Constantí encara està a patir, molt. I aquesta setmana ha sortit per agència i ha sortit publicat a tots els diaris que hi ha més de 400 firmes perquè els Pets actuïn a Constantí i que l'Ajuntament oficialment ha dit que no té pressupost. Està Lluís, aquesta. Bueno, el Lluís, qui sigui, que m'ho contesti això, perquè què passa que els Pets actuïn a tot arreu menys al seu poble? Doncs això és problema de l'Ajuntament. Hauria de venir l'alcalde i explicar-ho. Escolta, estem en temporada electoral. Sí. Què demanaries tu perquè Constantí, a partir de la nova campanya electoral, funcionés millor? Un concert dels Pets. Pont del Diable! Carrers de la Part Alta! Fec un libro, t'he congit! A l'obrir la porta! Cortines que es mouen! Quan arribes a les 6! Camp de Mar! Petroquímica! Turistes imaginem! El molí de l'Horta! A passar les fortes! I els pagesos mai contents! Les voreres brutes! Trepitgen les putes! Xeriques per tot arreu! Estem molt contents de que recentment hagin gravat un doble àlbum amb més de 20 temes luxosos, amb la producció del Fil Manzanera, han anat a Londres, estan sortint fins i tot a les cadenes que programen discos des de Madrid. A Madrid ho tenen fàcil perquè es pronuncia igual en català que en castellà, en aquest cas. I han tingut de reconèixer que estan entre els més venuts, tot i que el disc fa molt poc que ha sortit. Jo vull agrair que estiguin aquí perquè precisament avui o demà tenien que marxar cap a Tailàndia a fer un videoclip i han retrasat aquest viatge per estar avui aquí amb nosaltres a Manresa. Som amics, som companys d'aventures i hi ha una cosa per sobre de tot que us vull dir i no són conyes. Porto 18 anys a la ràdio, he conegut molts fantasmes, he conegut sobretot molta gent que se'ls ha pujat els fums i us vull dir que aquests personatges ara són molt importants, però per nosaltres han sigut sempre els col·legues de sempre i es comporten com sempre, com a autèntics amics i com a creadors de sentiments i de bones vibracions. Per mi és un orgull que hagin vingut i m'ho han dit, estem fets pols, estem cansats, hem vingut per la teva cara però aquí no podíem faltar. Estic molt content que estiguin Carla Sabaté i Pep Sala de Sau! Com el riu que arriba a la teva ciutat i no sap què trobarà. Jo no vull sentir com un estrany a peu aquí al teu davant.
els diria a aquestes noies és que es busquessin un nòvio i que el destrossessin, sisplau. Quan feu l'amor, el feu a plena llum o a les fosques? Quan calgui, quan calgui. Allà on calgui, aquí mateix, si voleu. Per tota la cadena nova i en directe des de Manresa, avui també una ocasió molt especial de tenir entre nosaltres a un gran creador de ràdio, un gran comunicador que va començar precisament a Manresa fa alguns anys, va passar a Barcelona i ara tots el coneixeu també per la TV3 i pel Joc del Segle. Però a banda de la seva funció de presentador i de locutor, ell és productor i director del grup que avui es presenta oficialment en concert. M'agradaria demanar un fort aplaudiment per aquest gran amic i company que és Charlie Diego. Bona nit Manresa, bona nit gent del Bages, com esteu? Bé! A mi m'agradaria que fes la presentació al senyor Davis, però està comptant el pot del programa. Tots els caps de setmana es passa comptant el pot del programa i la Lloll està fent de Vanessa i per tant, com que està fent de Vanessa, no ha pogut venir. De tota manera, estic content d'estar a Manresa perquè jo sóc una mica manresà i sempre que vinc aquí em sento més manresà que mai. Us he de presentar un dels grups del rock que espero que siguin un dels grups del segle, perquè si no és un dels grups del segle, merda. No sé qui faig aquí. Ladies and gentlemen, senyores i senyors, vull presentar-vos a Plus H. Bona nit, Manresa! Mira al teu darrere perquè acaba d'entrar dintre del bar la morena, nòvia d'aquell desgraciat.
sofà, no et deixaré escapar. Quan puges les escales i al llit m'acorrales, estic fet un polvo, I'm so paralyzed. Whisky rere whisky, mambo rere mambo, ai nena morena, saps el carnaval. Tu no sabies que un clau de dos dies s'aguanta bé amb un quilo de llentia. El 10 d'abril del 92, per fi treballàvem a la discoteca més de moda per la canalla, a Barcelona. L'antic cinema Versalles, molt a prop de la Sagrada Família. La discoteca Versalles ens va acollir per presentar els nous ídols de jovenetes, els Platón, que el dia següent portàvem a Terrassa, a la discoteca Number One. Ui, que ben acompanyats que yo, estem avui, yo eh? Jo estoy alucinando. Es mejor la soledad. Ya los tengo aquí. Y estoy que me muero. Yo encantado también de que estén aquí, porque como han venido ellas, han venido también muchas chicas a vernos. Yo digo por ellos, tú por las chicas. Yo lo digo por ellas y por ellos también, porque son chavales muy majos. Bienvenidos, Platón, buenas tardes. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Vamos a recibirlos con un fuerte aplauso de toda la gente que nos acompaña esta tarde. En aquesta tarda de Malla Musicals de Cadena Nova, Platón. Platón, ¿qué hace? Pues, yo, perdóname, con todos mis respetos, perdóname que te interrumpa. Creo que lo primero que hay que hacer en justicia es cantar el cumpleaños feliz a Mónica. Efectivamente, oh, me lo has quitado vamos de la boca. Por orden. Porque hoy es su cumpleaños, el cumpleaños pero de Mónica. Todos a la vez, ¿eh? ¡Qué ilusión! Sí. Venga, sobre todo vosotros que sois los profesionales a la hora de cantar. Y a las tres. Venga. Cumpleaños feliz. ¡Qué vergüenza! Cumpleaños feliz. Te deseamos todos. Cumpleaños feliz. ¡Ah! 15 años que ha cumplido, venga. 15 en cada pierna, muy bien. Oye, ya que estamos en Cataluña, que es el cumpleaños de la Mónica y que tenemos cava, que abran una botella de cava cada uno de los componentes de Platón, Mitchell y Chus. Una botella de cava cada uno. Además, es de las difíciles, de esas que... Sí, puede estar. Sí, pero muy bien, muy bien. Se nota que tenéis experiencia. Atención. Vamos a ver. Ay, ay, ay. ¿Hay vaso? Sí, hay vaso. Sí, sí, está, los vasos. No manchar los discos. Preparad los vasos. Vasos por aquí. Oye, ¿cómo se abre esto? Cada tarde es una fiesta, ya os lo digo cada día. Sí. Oye, ¿alguien sabe cómo se abre la botella? A ver, vamos a ver. Los fans de Platón me están ayudando en aquel momento. Tiene que girar a abrir la... No rompas el cuello, no. Hay que girar el hielo. Sí. Al día de mi cumpleaños se te complica la vida yo, tú, Álvaro. Qué bien, qué. Muchas gracias, muchas gracias. Más vasitos por aquí. Muy bien. ¿Qué os provocan las burbujas del cava? Hombre, no bebemos alcohol, entonces podemos acabar por el suelo. No tenemos costumbre. No estáis acostumbrados. No bebemos alcohol, entonces podemos marearnos. Pero sabéis que el cava es mágico y que produce sensaciones... Es mágico, pues vamos a ver qué ocurre. Estupendas, ¿eh? Muy, sí. A ver, vamos a ver. La segunda botella está pronto ahí. Estupendo. Dos corazones tan distantes jamás podrían coincidir. Sofisticada y elegante, yo al otro lado de un desliz.
chocaba siempre por el aire. Una paloma y un misil. Amar no es una obra de arte, ni el último tango en París. Sobre tu piel cada noche no hay distancia, cada beso es un puente. El 9 de maig, macrofesta també dedicada al nou rock català a Desliz, la discoteca genial d'Illa Fantasia. Amb nosaltres, les nenes del doble joc, els Parking, els Sisis, els Cunyados Violentos, els Altaluna, Matamala, els Blusa, que van repetir festa amb els Malla Musicals, i a destacar de forma especial la molt agradable sorpresa que ens van donar en directe els Taxitat. I no és la tarda, i no és el vespre, gairebé es fa de dia. La nit encara no acaba i comença a estar excitada. Et veig allà estirada, ressegueixo les teves cames. La carn és transparent i m'agrada veure el sexe. La cara, la mirada clavada, els moviments d'espatlla, la carn és transparent i m'agrada veure el sexe. Hey baby, com estàs? M'agrada veure el sexe. Hey baby, com estàs? El vespre gairebé es fa de dia. La nit encara no acaba i comença a estar excitada. I et veig aquí estirada, ressegueixo les teves cames. La carn és transparent i m'agrada veure el sexe. Hey baby, com estàs? El 23 de maig, nova macrofesta dels Malla Musicals, cadena nova, el number one de Terrassa. Amb els Tancat per la Funció, Pere Flipat, els BB57, els 972, Fabius Cata, Brahms, Epístole, els Nats, que per cert ens van crear el jingle guapo de la temporada, el que ens va servir com a tarja de presentació dels bolos, aquest que ara escolteu. Musicals, els Malla Musicals, els Malla.
I en aquella tarda del dissabte 23 de maig, diguem que l'estrella, entre cometes, era un nou ídol de jovenetes degut a que Alejandro Sanz doncs, havia venut quasi 800.000 còpies del seu disc i estava omplint tots els jocs allà on hi anava. Doncs, com sempre passa en aquest país, van sortir fotocòpies semblants com un bon nano, pobret, que em sembla que era, si no, la primera de les primeres vegades que sortia un escenari, que venia de Saragossa i que es diu David Santisteban. Sople nuevo y diferente y no queden más abismos que salvar. Acuérdate de cuando tú volabas, el tiempo pasa pero nada cambia. La vida era un disparo para ti también. A tiernos mites hoy es rey, cada cual sus ídolos. Y un vaquero estoy en saque. El 6 de juny del 92, novament festa en Number One. Són una gent fantàstica. S'han portat amb nosaltres molt i molt bé. El 6 de juny presentàvem l'últim representant d'Espanya a Eurovisió. Un tio de Pamplona, molt maco. La tarda va ser tot un èxit per aplaudir Serafín Zubiri. Bona tarda, Catalunya, en directe des del Number One de Terrassa. Una vegada més, una festa de la cadena nova en directe amb gent guapíssima que ens acompanya aquesta tarda. Per presenciar i compartir molt a prop la primera actuació a l'Estat espanyol després del Festival d'Eurovisió i en conseqüència també la primera actuació a Catalunya d'una, per sobre de tot, d'una gran persona, d'un gran professional, d'un gran músic, d'un bon amic de Pamplona. No sé si tots estem en condicions de dir Pamplona aquesta nit, sí, no? Pamplona, hi ha circumstàncies que és una mica difícil dir Pamplona. A mi m'agradaria que s'emportés un record molt agradable perquè és la primera vegada, insisteixo, que actua a Catalunya. Està encantat perquè ha passat unes hores entre nosaltres aquí mentre feia els assajos i tot això i molta gent l'ha reconegut pel carrer, aquí a Terrassa, l'ha saludat, li ha demanat petonets, autògrafs, després hi haurà temps de tot això, però ell, que porta molt de temps, s'ha donat a conèixer de forma majoritària a través del Festival d'Eurovisió i en aquests moments és un dels cantants espanyols més reconeguts a tota Europa. La seva música té qualitat, la seva música agrada a gent de totes les edats i avui la podreu escoltar en complet directe aquí al Number One de Terrassa des dels Malla Musicals de la Cadena Nova. Amb tots vosaltres, Serafín Zubiri! Todo esto es la música que rodea tu cuerpo. Bueno, muchas gracias por haberme dado la oportunidad de estar aquí pues con Cadena Nova y con la discoteca Number One y con todos vosotros que sois maravillosos, de verdad. Para mí ha sido un placer haberos presentado, bueno, parte de las canciones de mi disco, espero que os hayan gustado. ¿Os han gustado o no? Bueno, voy a poner un aprieto. A ver quién de vosotros, que espero que seáis todos, se acuerda de esto. A ver. ¿Qué?
todo del revés. Desde que de repente tuvimos una conexión sexual sorprendente. La noche se nos puso a pie, señal que cuidamos bien. Ya veo que os acordáis muy bien todos, pero seguimos. El caso es que yo me colgué desde ti para siempre. Me gustaría a mí saber de qué planeta eres mujer. ¡Oh! Lo nuestro fue polvo de estrellas, una conmoción entre una diosa y un mortal. Nuestro fue telepatía, solo tuya y mía, un lenguaje personal. Todos, desde entonces pienso en ti, tú me has dejado bella, y desde entonces pienso en ti, polvo de estrellas. A ver, todos, despienso en ti, todo. En ti, polvo de estrella, entonces pienso en ti, tú me has dejado bella, y desde entonces pienso en ti, polvo de estrella. Solo una vez más, antes de marcharme, me puse aquí a otro lugar. Tenemos que hablar una vez más para ver si podemos continuar. Eres mi obsesión y solo pido a Dios que mañana te acuerdes de mí. Solo una canción puede hablar de amor y contar las penas que hay en mi corazón. ¡Todos! Todo esto es la música que rodea tu cuerpo. Solo este momento me llena de felicidad. Todo esto es la música que llevo tan dentro de mí. El recuerdo, para ser sincero, es por todo lo bueno y malo de la vida. Sentido con la música. Música es alegría, también melancolía, paz, armonía y sueños, y el sabor de tus besos. Todo esto es la música que rodea tu cuerpo. Solo este momento llena de felicidad. Todo esto es la música que llevo tan dentro de mí. El recuerdo, para ser sincero, es por ti, es por vosotros, gracias.
I entre festa i festa passaven coses més serioses a la nostra ràdio. El 28 de gener, coincidint amb el meu primer dia de repòs total per fractura del peu dret, no sabem per què, és anomenat adjunt a Direcció General Francesc Xavier Olona. No sabem per què tenia jo la fractura, els motius per als quals van nombrar director general Francesc Xavier Olona tampoc. Ell venia d'una llarga trajectòria a Ràdio Miramar, continuava de director general, però en funcions més administratives que programàtiques, Joan Maria Solà, que es recuperava molt favorablement de la seva greu malaltia i que continuava combinant la seva feina també de director a Ràdio Sabadell. Als pocs dies se'n va anar de l'emissora el meu cap de programes i amic Miquel Miralles. Se'n va anar per participar en la creació d'una nova emissora concedida a la seva població, a Rubí, i gestionada per Justo Molinero, un autèntic fenomen de masses, que després d'haver vist clausurada per el govern civil del seu exitós ràdio Teletaxi, això deuria ser pels anys 84-85, una emissora que va ubicar a Santa Coloma de Gramenet, es va quedar amb la majoria d'accions de l'antiga Ràdio Mataró i va passar a dir-li senzillament RM Ràdio, on també va aconseguir una gran audiència, especialment entre els habitants andalusos de Catalunya. Ara, l'any 92, al concedir-li la Generalitat la seva emissora pròpia, a Rubí, va recuperar l'indicatiu clausurat, Ràdio Teletaxi, i li va afegir IOLE. Sintoniza el 97.7 de la freqüència modulada. Ràdio Teletaxi, FM IOLE. I el 1992 el Canal Plus estrenava, això sí, en codificat, les tardes de dissabte, Les aventures de Tintín, el meu heroi de ficció preferit. I jo vaig gravar tots els capítols en aquelles fantàstiques cintes de vídeo VHS. Aventures de Tintín, por Hergé. Al marxar Miquel Miralles de Cadena Nova, l'Olona em va nomenar realitzador en cap, que diu que havíem de recuperar aquest càrrec pràcticament perdut i que abans s'utilitzava molt a les emissores de ràdio. Jo mai vaig tenir clares quines eren les meves responsabilitats, però en fi, ja era realitzador en cap. I em va demanar una programació mixta de Ràdio Fórmula de 9 del matí a 9 del vespre i convencional les altres 12 hores. I això sí, mantenint els malles musicals. Amb més il·lusió que mitjans, i en pràcticament 15 dies, vam organitzar aquest nou format amb un objectiu prioritari més que mai. Fer peles com fos. Fer rendible la nostra nòmina. En Miquel, abans de marxar, ens va deixar com a herència el nom i eslògan de la nova programació. Fantàstica. I l'inestimable amic Amado Jaén, desinteressadament com sempre, es va preocupar de crear el jingle genèric de la nova història. I ho va fer en tan sols 4 dies. Li agraïm públicament des d'aquí. És fantàstica. Cadena nova, fantàstica. Fantàstica. Cadena nova, fantàstica. Fantàstica. La veu és del gran Pepe Antequera. Barcelona 100 FM.
fantástica. I amb la Fantàstica vam encetar també una altra de les antigues idees d'en Miralles que per diversos motius encara no s'havien portat a l'antena. Un programa dedicat exclusivament al pop-rock català. Sortia a l'aire els diumenges de 12 a 1 del migdia i es repetia els dissabtes següents de 9 a 10 del vespre. Va ser el Catarrock. Quan arriba el cap de setmana, a la nova, arriba el Catarrock. Els dissabtes de 9 a 10 de la nit i els diumenges de 12 a 1 de la tarda, Catarrock, tota l'actualitat del rock que es fa a Catalunya i en català. Dissabtes de 21 a 22 i diumenges de 12 a 13, Catarrock. Un programa d'Albert Malla. I immediatament, com sempre, a la recta final del programa, el resultat de les vostres votacions de cada 7 dies per al Top Catarrock. S'han mobilitzat les fans, tu també pots modificar això. Envia tantes cartes com vulguis a Diagonal 297-08013. En el número 10, t'ha excitat? No és la tarda, no és el vespre, gairebé es fa de dia. Número 9, Brahms. Estic penjat, soc mal format, visc amagat. Número 8, i 6. De pressa i mai t'has aturat. Rebento tot, no tens ningú al voltant. Número 7, tancat per defunció. Són coses que passen, coses que passen aquí. Són coses que passen, coses que em passen a mi. Top Catarrock, cadena nova. Número 6, Fabius Cata. Portem, aquí quina pampa. Portem, no vaig a etiqueta. Portem, em trec amb la cara. Portem, portem, la discoteca. Número 5, Pàrquing. Top Catarrock a la cadena nova. Número 4, Nats. Ja fa temps que penso com dir-t'ho, ja fa temps que passo de tu, aquesta nit de d'avui no es vivo que jo. Estic cansat de tu, estic cansat de tu. Número 3, Matamala. Ja torno a ser amb vostè. Canviar de vida no ha estat tan simple, em diuen, has fet molt bé. Potser serà que encara m'estimen. Mata mare, digue-m'ho, mata mare. Oh sí, mata mare. Número 2, Saúl. Però una setmana més hem de felicitar els Blusac, no tan sols per la música que fan en disc, sinó també per el bon directe que tenen, però... Evidentment, també els hem de felicitar per les fans que tenen. De moment, aquí al Catarrock es mobilitzen i demostren ser unes de les fans, de les amigues, dels amics més importants de tots els grups, perquè han aconseguit en totes les seves cartes que, novament, número 1 del Top Catarrock a la cadena nova, Blues H. Matalàs i Garrafa. Estic tornant a la fama després d'estar molt temps lluny. Estic tornant cap a casa.
Oh, però és que no te'ls perdis a la nostra festa Catarroc Malla Musicals Cadena Nova de la tarda de dissabte 9 de maig. A partir de les 7, a la macrodiscoteca Villa Fantasia. Invitacions a la vostra disposició aquí, a la ràdio. Ramon Juncosa, Cristina Serra, Albert Malla, tornarem dissabte de 9 a 10 de la nit i diumenge, al migdia de 12 a 1, aquí a la Nova amb el Catarroc! Nens, feu bondat i bon cap de setmana ple de Catarroc! Sense cap tipus de promoció externa i en molts pocs dies, tot i tractar-se d'una hora setmanal, el Catarroc va tenir una bona resposta de l'audiència, molt positiva, sobretot entre els més joves. Ep, quina hora és? Ep, ara què fas? Has d'escoltar. Aquesta estona és feta per tu, sí, connecta't amb el número 1. El que necessites, el que vols escoltar, Malla t'ho servirà. Quina hora és? Ep, ara què fas? Has d'escoltar. Aquesta ràdio és la reina del rock. Connecta't, estàs al teu lloc. El que necessites, nena, es diu Catarroc. Es diu Catarroc. Es diu Catarroc. Au, vinga, fes Catarroc. Au, vinga, fes Catarroc. Aquest programa, a més, els vells Malla Musicals ampliats una hora, amb una durada diària de 3 hores, de 5 a 8 de la tarda i de dilluns a dissabte, més el meu estrenat càrrec, amb totes les responsabilitats que comporta, sobretot quan no n'hi ha ni un duro per res, en fi, tot això va provocar una de les temporades més esgotadores, més cansades que recordo a la ràdio, però també viscudes més intensament. Des del 86, que vaig fer feines molt semblants a Cadena Catalana, no havia tingut una feina tan engrescadora. Hola, me llamo Manolo García, canto con El Último de la Fila. Hola, soy Marta de Ole Ole. Hola, soy en Gerard Quintana del Sopa de Cabra. Hola, Albert, soy Ana de Mecano. Soy en Joan Manuel Serrat. Hola, yo soy el Pepi Fortuny de L'Accent Busto. Y volíem dedicar una paraula a la Cadena Nova. Els famosos expliquen les seves coses. Cada tarda de 6 a 8 a les emissores de la Cadena Nova. És el temps dels Malla Musicals, un programa amb molta història que realitza Albert Malla. Agafa Belona. Albert, has posat a totes les meves neurones. Albert. Albert. No sé què dir. Soc de Lleida. Ei, sou una canya, però... Ei. Hola, jo només volia fer una pregunta. El que vull dir és que... Però ara ja torno a ser aquí. Adéu, Albert, adéu. Cada tarda jo sintonitzo.
els Malla Musicals. Els Malla Musicals. De dilluns a dissabte. Els Malla Musicals. De 5 a 8 de la tarda. Els Malla Musicals. De dilluns a dissabte. Els Malla Musicals. I s'ha acabat. Albert Malla, t'estimo. Hey, els Malla Musicals. Amb l'Albert Malla. A la cadena Nova. Avui amb nosaltres aquí a la Nova en directe, Emilio Aragón. Les línies directes són les habituals, el 207-7700 o el 207-7713, perquè parlis amb ell, perquè li preguntis el que vulguis, perquè donguis la teva opinió sobre el seu nou àlbum que avui ens presenta personalment. Porque eso es así, ¿verdad, Emilio? Buenas tardes, bienvenido. Buenas tardes. ¿Qué tal? Pues estoy muy contento de trobarme en Cadena Nova. ¡Ay, mira! ¡Mira! ¡Qué lujo! Yo parlo una miqueta, ¿eh? Sí. ¿Cómo es eso? ¿Entiendes el catalán y lo hablas hace, un poquito? Hombre, hace casi 10 años, no, 10 años, sí, 10 años, en el 82, que grabé un programa que se llamaba Ni en Vivo Ni en Directo, y lo empecé grabando aquí, en Barcelona. Estuve un año y pico en Barcelona. Y bueno, todo el equipo, pues, evidentemente todo el equipo hablaba catalán, y yo aprendí, o por lo menos lo chapurreé un poco, y es, evidentemente entenderlo lo entiendo todo. Pero cometí el error de no meterme en una academia y estudiarlo y aprenderlo, de verdad, como hay que aprender las cosas. Pero gracias a Miguel Fortuny, que es íntimo amigo mío, pues he podido ir aprendiendo lo poquito que sé. Ha entrat una part del públic que ha vingut fins als nostres estudis centrals per saludar l'Emilio Aragón. Jo penso que la primera o la millor salutació que podeu fer és un aplaudiment per l'Emilio, que ha estat tan amable de deixar-vos entrar. Vinga. Thank you, thank you. Bueno, Emilio no ha venido con su Sanita, pero ha venido con su señora, que con es mucho señora, mejor. Que es un solete. Es una gran persona, sí, simpática, señora. Amable. Mucho. Bueno, aparte que todos sabéis y que guapa, es una mujer preciosa, con tu permiso. Pero no me extraña que os sigáis el uno al otro. O sea, que tengáis esa oportunidad de compartir las giras de promoción, las giras de conciertos, porque a estos no se les puede dejar solos. Tú imagínate el Emilio solo o a ella. No. No, yo creo que además que lo bonito de una relación entre una pareja es poder vivir todos los momentos posibles, porque yo así, por lo menos, yo así lo vi a mis padres y mi mujer con sus padres igual, que es una familia también muy... Aruca es la mayor de 8 hermanos. Pero, dilo tú, porque tú, además... la gente la mayor de 8 hermanos. Y nos llevamos muy bien. No, y además es muy bonito vivir todo. Y además claro. Es que si no, no nos veríamos. Eso sí. Vaya pesadilla, esto no tiene solución. Tengo que tirar este maldito y viejo reloj. Llego tarde a todos lados, ya no puedo más. Cómprame uno suizo, japonés o alemán. Te digo, hey, maldito reloj, siempre se me para en el minuto 22. Hey, Albert, maldito reloj, el sopar està fet, que en tens per molt. I kiss Cadena Nova, fantàstica, fantàstica. Como los vecinos estos que tenemos. Tenemos unos vecinos aquí, yo sí. Creo que los oyentes deberían de bueno, no saben qué espectáculo. A mí me recuerda la película aquella de Hitchcock, La ventana indiscreta. Sí, La ventana que estás indiscreta. Viendo continuamente a los vecinos. Sin exagerar en absoluto, hemos visto al vecino, que se ha levantado de la siesta, se ha tocado los genitales, se ha retirado, ha salido la señora, ya vestida, el señor ya vestido, y después de ofrecernos este espectáculo, han sacado un perro. Un caniche, y se han vuelto a retirar, y él se ha vuelto a tocar los genitales mientras ella recogía el perro. O sea, un espectáculo mientras hablábamos del búho de Colón. ¿Era así o no era así?
¿Eh? Cierto, cierto. Pues... La veu i les rialles són de l'Helena Beltrán, bona companya, bona professional, i la primera locutora, que jo sàpiga, que va fer un videoclip d'ella en imatge per oferir-se a empreses de ràdio. Cuando estás fuera de casa, como ahora, Javier, que estás unos días en Barcelona, ¿en qué o en quién piensas más a menudo? Bueno, pues pienso en fundamentalmente en mí mismo. Yo pienso mucho, me voy a las farmacias. ¿Tú eres tu mejor amigo? Desde luego, pues, indudablemente. Yo creo que todos somos Albert, nuestros mejores amigos, nos cuidamos mucho, nos cuidamos mucho, nos cuidamos continuamente. ¿En general te gustan los huevos, Javier? Bueno, los huevos me han gustado siempre, ¿no? Y mi madre siempre me ha dicho, ten cuidado con los huevos, que lo del colesterol... Hoy precisamente he comido en el hotel, aquí en Barcelona, una tortilla a la francesa. Me gustan mucho los huevos. Y... Albert, ens treus de polleguera. Pepe Nieves va voler reunir en un programa especial de La Claqueta a tots els crítics de cine dels mitjans de comunicació de Barcelona. Des de Ràdio Salut Catalunya ens demanava quines havien estat les pitjors pel·lícules de l'any. Estava acabant 1991. A primera hora del matí, en aquest cas tres matiners han estat els primers companys que han votat per les millors pel·lícules de l'any, l'Àlex Gorina, el Miguel Fernando Ruiz Villalobos i el Jaume Figuera. I ara, a última hora, que és el que ens van demanar els tres que són els més noctàmbuls, diríem, l'Albert Maya, l'Eduardo Vicente i el Víctor Alexander. Albert, bon dia. Hola, Pepe, bon dia. Com anem? La son bé? Sí, està controlada. Està controlada, molt bé. Recordem que l'Albert Maya dirigeix i presenta cada dia el programa La Bona Vida, a Cadena Nova, i que en el programa un dels apartats importants és, en aquest cas, el cinema. Ah, efectivament. Com has vist tu l'any 1991, que ja se'ns va anar, ja l'hem despedit? Pepe, jo al llarg de la meva vida he vist bastant cinema, però possiblement el 91 sigui l'any que he vist més cinema, perquè jo crec que surto un promit d'una pel·lícula diària, perquè hi ha hagut dies que n'he vist dos i tres. Què dius ara? Sí, has guanyat el Hollywood? Quina barbaritat, Albert! Ho has prendre molt en sèrio aquest any d'un Hollywood. Ostres! Jo només he vist 36. No arriba ni a una pel·lícula per setmana, ni al 10% de lo que ha vist l'Albert. Llavors jo en general diria que m'he avorrit molt poques vegades, però també m'he entusiasmat molt poques vegades. I tot el del mig, doncs, ha sigut una relativa mediocritat. Allò que tu vas empassar, noi, per feina, dius, bueno, o sigui, poc entusiasme, poques coses molt dolentes, i el del mig tot bastant fluixet, així un terme mig, no? Anem per les votacions? A veure... Per on comencem? Millor reposició, per exemple. Home, jo, només es pot dir una, oi? Es pot dir una, sí, cada un dels apartats... Llavors, a mi m'agradaria fer menció del Manantial i de Matar un ruiseñor, però finalment jo votaria per Espartacus, perquè... El de Hollywood ja anava a votar malament, ja. Ja s'havia despistat. Perquè d'alguna forma ens va fer recuperar el cinema espectacle, no? La pantalla gran, la música, l'intermedi, el mig de la pel·lícula, tot això jo feia molts anys que no ho vivia. Sobretot la música. Molt bé, molt bé, ho fa molt bé. Mira, què no és aquesta? Avui ja no hi ha perill que plogui. No, no, ja s'està ennubulant un altre cop. El sol ja no surt. Havia sortit el sol, però ja s'ha marxat. Millor pel·lícula espanyola, Albert. D'espanyola jo faria menció de Don Juan en los Infiernos, d'Amantes, però finalment jo votaria per el Cachondeo, i en aquest cas per el Rei Pasmado. Molt bé, Albert, molt bé. Ja s'ha arribat al cor. Ja s'ha arribat al cor. Ja que reconeixo que tens bon gust, noi. Escolta, m'has guanyat. I la millor pel·lícula estrangera? Home, aquí s'hauria de fer menció, per exemple, de dues pel·lícules que no van funcionar com a tots ens haguessin agradat, em sembla, que són El Prado i Eduardo Manos Tijeras. Són dues pel·lícules, amb això no sé si estarà d'acord amb Hollywood. No, la segona no. Bueno, jo crec que són dues pel·lícules, ja sabeu, que van passar bastant desapercebudes i era una pena, no?
El marido de la peluquera i les típiques, el Bailando con Lobos, que és una de les últimes o poques oportunitats que hem tingut a veure western, més que res per això també, perquè era molt espectacular, o El silenci de los corderos. Però jo finalment, i El Cyrano, clar, però finalment votaria per El Padrino 3. El Padrino 3, hombre, un vot més, i ja està molt bastant per sobre, però bastant molt destacada bé, per sobre del Bailando con Lobos. Molt bé. I El Pets en Verde Mariano? Amb El Pets en Verde Mariano, aviam, hi ha molts títols. Sí. Segur. Jo, mira, per exemple, jo no et puc votar negativament per Llamarades, perquè, clar, els efectes especials estaven molt bé, però em vaig... Què vols quedar molt... bé avui amb el de Hollywood? Sí. Per lo que es veu, escolta, no, la votació de placer, que vulgui... Que després vostè els hi, el sí, obliga a algú, si no, va, si no queda bé a vostè. Els invito un carajillo. Home, jo amb el Llamarades em vaig avorrir molt. El que passa que no el puc votar com pitjor perquè els efectes estaven realment molt acostats. Sí, això és veritat. L'efecte del foc, no? No sé si a la Margarita tant, un dels seus enamorats és l'Alain Delon, però el Dancing Machine, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, això és. Horrorós, d'acord totalment amb tu, horrorosa. Horrorosa, eh? Horrorosa. Però finalment jo votaria per La nòvia de Reanimator. Ens fas patir, eh? Ens fas patir. Ell ja estava apuntant Dancing i sabia que no, faltava la N. Ho foties expressament, això, eh? Ho foties perquè ell he tingut que trencar no sé quantes coses. La nòvia de Reanimator, no, l'heu vist algú de vosaltres? Sí, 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 sí. A veure Sitges fa un any o dos. I és bastant penosa també. Totalment penosa. És també bastant penosa. Molt bé, Albert. A mi és que no em va fer ni riure, és que aquestes, hi ha pel·lícules de terror que et fan riure, bueno, almenys rius, però és que aquí ni això, no? Amb l'Albert jo tinc que dir que hem passat, aquest programa és, part de la història del programa és una persona important, és l'Albert Malla, perquè durant diversos anys vam estar fent el programa junts a Cadena Catalana, a l'antiga Ràdio Espanya de Barcelona, i va ser una temporada i una època realment maquíssima i molt divertida també. Plena d'aventures. Plena d'aventures. I ara ens seguim escoltant mútuament. Jo t'escolto Cadena Nova i jo sé que tu molts diumenges que pots ens escoltes aquí. Oh, i tant, que sí, a Ràdio Salut ara. I tant, i tant. Albert, moltíssimes gràcies també i un molt bon any 92. Igualment, una abraçada a tots. Una abraçada a tots. Bon dia. Adéu, bon dia. Gràcies, bon dia. Adéu. Sembla que ens hagin posat nostàlgics, perquè ara parlàvem amb l'Albert Malla, que van estar molts anys junts amb una mateixa emissora, i tindrem que seguir nostàlgics, perquè si hi ha un home, una persona que jo m'estimo molt i que hem estat molts anys també junts treballant i parlant del cinema i discutint-se, perquè bueno, aquella pel·lícula pues, a un li agradava molt, a un altre no tant. Sí, perquè no els gustos que tens tu. Bueno, això ja ho sé, del Hollywood. És l'Eduardo Vicente. Eduardo! Bon dia, família. Bon dia, hola, com bon estem? Dia. Eduardo, que encara segueix, en aquest cas, a Onda Cero, com a crític de cine, i que estàs també amb el senyor Arús. Sí, fem una miqueta de tot, que ja està bé. El Vicentín. No saquemos los botes. Ja si no l'ha gustado, tío, no l'ha gustado. Eduardo, tu com valoraries l'any que acaba de terminar, que hem despedit? Bé, doncs estic una mica d'acord amb l'Albert, amb que ha sigut un any que, sí, no ho has passat malament, però tampoc no ho has passat excessivament bé. I penso que, possiblement, lo millor de l'any ha vingut, per mi, a finals d'any, excepte traient, evidentment, totes les pel·lícules de Nadal. Aquest Nadal ha sigut un dels pitjors Nadals en molts anys. De lo peor! Thank you.
Barcelona és ràdio.